Molt bé, us ho explicaré. El procés de construcció d'un túnel d'aquesta mena engloba 4 fases. En la primera fase, al món humà augmenten els efluvis nocius i comencen a aparèixer uns esperits molt febles. Durant la segona fase, la influència del món infernal és més forta i fa que entre els humans hi comencin a aparèixer individus amb poders extraordinaris. Després comença la tercera fase, en què apareixen una gran quantitat d'esperits de classe D o inferiors al món humà. Són esperits poc intel·ligents, però molt violents. I després ve la quarta fase. I quan el forat arriba a tenir 2 quilòmetres de diàmetre, llavors s'entra en la fase final. La fase final? Què passa en aquesta fase? Doncs en aquesta fase, tant els esperits de classe C com els de classe B ja poden entrar al món humà sense cap impediment. Què vols dir? Perquè ho entengueu, al món espiritual els esperits es classifiquen d'acord amb la força espiritual que tenen. Per exemple, perquè us en feu una idea, els esperits de classe B són els que tenen una força semblant a la d'en Toguro. En Toguro era de la classe B? Un paio tan fort com en Toguro era de la classe B? El món infernal és més profund i més gran del que us pugueu imaginar. El món espiritual només en controla una petita part. És com l'univers. Jo no ho sabia, això. El món infernal és increïblement ampli i profund. Us el podeu imaginar com un gran edifici soterrat. I la part que en controlem nosaltres només seria com la meitat del primer pis. Que només controleu això? El que hi ha més enllà és tan perillós que val més no aventurar-s'hi de moment. L'únic que podem fer en realitat és mirar d'anar avançant lentament les nostres posicions. En les profunditats del món infernal hi ha els esperits de classe A i els que encara són més forts que aquests, els de classe S. Contra els esperits de classe S, ni tan sols el món espiritual no hi pot fer res.